I ara nosaltres, Àngela Pons, de la plataforma d'afectats per les hipoteques. Bon vespre, senyora Pons. Hola, bon vespre. Un any de governs d'esquerres al govern de les Illes Balears, als Consells Insulars i també en els principals ajuntaments. Segur que les persones afectades per les hipoteques i pels desnonaments, en aquest moment, segur, estan millor. Bueno, nosaltres entenem que se fan esforços però no suficients. No estan millor? Després d'un any de govern d'esquerres? Entenem que se poden fer més esforços i sobretot la part de la lluita contra les entitats bancàries considerant que és zero. Lluita contra les entitats bancàries, zero pels nou governs d'esquerres. Sí. I doncs anem a demanar al govern d'esquerres, segons vostès, què haurien de fer? Què haurien de fer el govern d'esquerres per evitar, per millorar, per passar per damunt aquesta xacra que vivim tots, que és els afectats per les hipoteques i els desnonaments? Nosaltres ho hem demanat ja moltes de vegades que el que s'han de fer és reunir amb la banca i exigir. Demanar a la banca és inútil. A la banca se li ha d'exigir que els pisos que té tancats i buits les donguin, no només en lloguer social, els que afecten en aquestes execucions hipotecàries que ells, més o manco, estan donant aquestes solucions en els afectats que ells han desnonat. Es veu que s'ha augmentat el lloguer social, però, sin embargo, en el dia d'avui l'Ajuntament encara no s'ha donat cap pis. El govern balear està una mica en el mateix, és a dir, se promet, però després al final no arriben res. És a dir, necessiten que se lluiti més, amb més força i s'exigeixi. Perdoni, és que estic un poc despistat, perquè jo crec que aquests governs havien promès a vostès que lluitarien per donar vivenda social, per donar habitatge a les persones que no en tenen, per lluitar contra els desnonaments injustos, per donar una mà a aquelles persones que no tenen recursos econòmics per pagar els bancs, i vostè m'està dient que no arribam, que aquestes promeses no s'acompleixen. Bueno, la diferència d'aquesta legislatura... Perdoni que l'interrompi, perquè l'Ajuntament està molt orgullós i, de fet, aquests dies en el debat sobre l'estat de la ciutat, el Bala ho ha reiterat un parell de vegades, la nova oficina de l'Ajuntament, que ha evitat molt de problemes, que no hi ha desnonaments a la ciutat, el govern de les Illes Balears, a través de la Conselleria de Benestar Social, està parlant molt de la paga social. Això no ha arribat encara. Això és diferent del que vostè m'ha demanat. El que vostè m'ha demanat, jo li podria dir que la part del benestar social sí que s'han donat compte perquè hi ha hagut més pagues i, a més, vostè me xerrava de les vivendes. No, però això s'ha de clarificar, que clarificassin la situació. Evidentment que estem millor, sí. El que passa és que la part de vivenda és un tema molt difícil, és una qüestió de tenir la força i l'empenta per exigir a les entitats bancàries, cosa que pot dir que a qualsevol partit li costa molt, i el que és, per exemple, el que vostè me demanava, l'oficina antidesnonaments, és una gran oficina i s'ha fet moltíssima de feina, però el que és la part de vivenda estan igual que nosaltres, zero. És a dir, se pot lluitar demanant un moratori, se pot demanar demanant un codi de bones pràctiques, se pot demanar el lloguer social que ha de donar el banc, no perquè vulgui, sinó perquè se li obliga, etcètera. Llavors, fins aquí fan una feina 10, no? I des de luego no té res que veure amb l'oficina que hi havia abans. Abans era un paripé i el que tenim ara és una oficina. Però falta la part de vivenda, que és molt diferent, que és el que vostè primer m'ha demanat i jo l'he contestat. Ara, no sabia si li havia donat bé o malament, la part social es nota, però de totes formes que el que xerram falta molta de feina, estem xerrant d'un any, evidentment, però falta molta de feina i el que sí no s'ha donat compte és que a vegades no es dona la sensació que aquesta gent que ve a la plataforma i que va a l'oficina antidesnonaments, com el cas d'avui, un senyor amb 5 infants, un d'ells té una malaltia de pulmonar i se dona en una situació, un quadre depressiu tremendo, aquesta situació que, per exemple, a Barcelona això ja està solventat, aplicant la llei 24/15, no? Què passa? Aquí no s'ha arribat. És a dir, aquí no hi ha una persona mediadora que d'aquesta família l'aculli i li digui mira, nosaltres tenim un llar aquí amb unes condicions que pot pagar 200 euros, perquè aquesta gent no se nega a pagar alguna cosa. Per 200 euros hi ha aquell llar. Això és el que falta a les illes. A les illes falta un parc de vivendes
per gent en una situació d'emergència habitacional. Això no s'ha, encara nosaltres creiem que està molt verd i que falta molt per fer. És a dir, vostès estan satisfets de l'oficina, per exemple, antidesnonament de l'Ajuntament de Palma, però consideren que manquen vivendes socials, vivendes per posar a disposició d'aquelles persones que se presenten a Benestar Social, a un ajuntament, a un govern, a un consell, i diu, mira, jo vull pagar, però no puc pagar el lloguer o no puc pagar la meva hipoteca. Persones desnonades, pitjor encara, persones que les tenen dia 20, 27, dia 5, que totes aquestes institucions els facilitin, tinguin un parc de vivendes socials perquè aquestes persones no quedin en el carrer i puguin anar a viure a qualque banda unes vivendes tutelades, administrades, construïdes, promocionades per les institucions públiques. Vostè diu que això aquí, a les Illes Balears, no ho tenim, però que sí que ho tenen a Barcelona. Sí, exactament. I per què no ho tenim aquí? Perquè aquí han tingut aquesta manca encara com vos ho diria, d'esforç... Pot dir que vostè vulgui. No, si Déu creu. D'esforç per part de les institucions de ficar-se en els grans promotors, en les entitats bancàries, per, diguem, més coratge, seria la paraula dient, no? Més coratge perquè s'adesquin aquestes vivendes. A Palma just, he dit per regidor Antoni Noguera, fa 15 dies, hi ha 16.000 pisos buits. És a dir, no és per manca de vivenda buida, sinó és per manca de veure, bueno, doncs, escolti, si és necessari fer qualque acció o el que sigui perquè els bancs s'aquadrin, o els grans promotors, i que surtin, perquè, a més, en no sortir totes aquestes vivendes de lloguer, el que estan fent és encarint el preu del lloguer, que és un absurd, perquè estem en una precarietat laboral tremenda, i, per exemple, comencem a regular lloguers, comencem a donar aquestes vivendes buides que se donin, no que siguin gratuïtes, però que sí que hi hagi un parc que doni solució a aquestes tantes famílies que estan a l'oficina. Com nosaltres tenim ara mateix, jo li puc contar, aquest dimecres a hora baixa han vengut 3 desnonaments. I no tenen solució habitacional, ni de Sibavi tenen que esperar, possiblement no es donin o no es donin qualque dels pisos, però hi tenen 4.700 famílies en llista d'espera. És un problema dins les illes que hi ha. 4.700 persones en llista d'espera per una vivenda per sobreviure? No una vivenda de luxe, no una vivenda... sinó per poder estar a qualque banda. I vostè m'ha dit que el regidor Toni Noguera, el tinent de Balda, ha reconegut que hi ha 16.000 pisos buits a Palma. Sí. De fet, ho va dir en un informe. I vostè ha dit que això és falta de coratge dels nostres polítics. Sí, totalment. De quin polític? Del senyor Noguera, del senyor Ila, del senyor Armengol? No, de tot. Des que hi havia abans i des que hi ha ara en conjunt, perquè l'important seria la unitat política davant que aquí no tindria que haver colors, perquè aquí l'únic color que la plataforma lluita és el sofriment i sense injustícies que estan passant moltes de famílies. I aquestes famílies, puc assegurar, senyor, que són de tot color política, perquè si alguna cosa hi ha a la plataforma és que hi ha una unitat de colors per estar units sense sofriment i sense injustícia que han patit per aquesta bimbolla immobiliària, per després la falta es negar aquestes ajudes als ciutadans i, sin embargo, s'han ajudat altres entitats com els bancs i demés, i quan sempre xerran del ciutadà sempre se queden darrere. És a dir, per ajudar el ciutadà, que és el que paga els impostos, el que paga els sous polítics, de tots en general, és qui està fent l'esforç dia a dia, per això mai hi ha una solució. Sempre pareix que el món s'ha d'enfonsar quan demanem una dació en pagament amb efecte retroactiu, que és el que demanem a les 5 d'exigències de la PANO, i que aquest dimecres que ve és perquè se venguin totes les forces polítiques, perquè ahir les van convidar totes a que venguin a la plataforma la setmana que ve perquè dins el seu programa electoral hi hagi les 5 exigències que són de mínims, i que els que no ho feien donaran a entendre el poc que estimen els ciutadans. Senyora Pons, si me permet, després parlarem de les seves 5 exigències del partit polític, però m'agradaria acabar de tancar el tema que vivim ara amb els 9 governs. Si vostè ara mateix
aquí davant les càmeres de Canal 4. Tingués la presidenta Armengol, l'estava veient vostè en aquest moment, també l'estava veient el president del Consell de Mallorca, el senyor Ensenyat, la presidenta de Menorca, el president d'Eivissa, el Bala de Palma, José Aguilar. L'estan veient ara a través de Canal 4 Televisió. Vostè els ha dit a tots ells que no tenen coratge, que són un covards. Sí, li he dit. Bueno, això de Menorca i Eivissa no, perquè no la conec, però no ho sé, no sé les altres illes, però a la meva illa, que és Mallorca, li he dit a tots ho saben, no? Són covards perquè no han fet en un any el que li van prometre que farien. I a Barcelona sí ho han fet. Què és el que han fet a Barcelona que no han fet ells? Digui-los a través de la càmera. Jo no els puc dir, ells saben perfectament, jo els he xerrat moltes de vegades a ells i els he dit el que han de fer. Ells hi ha mesures que s'han de posar i s'han de plantejar a davant. Jo, per exemple, en Francina Armengol, a la mesa de pobresa energètica, que estem convidats i, a més, estem en el pla, li vaig dir ja està bé que siguin els ciutadans els que paguin en els seus impostos les factures elèctriques de gent que no té entrada econòmica. A Mallorca, senyor, hi ha 30.000 famílies que no tenen entrada econòmica, a Mallorca just. Llavors, és injust que les elèctriques que tenen uns beneficis i que damunt a les distribuïdores el govern les ajuda amb 1.000 d'euros per cada nou punt de llum de gas que hi ha, no fan l'esforç d'aquesta minoria de persones que no tenen i no li cobren. Nosaltres diem, no cobreuen aquestes famílies. Pareix que això és impensable. No, senyor, això no és impensable. Això és simplement dir que estic més en el poble que ho està passant tan malament que per alguna estic aquí i estic governant i jo li estic pagant cada mes un bon sou a tots ells, és que és difícil xerrar amb les elèctriques, és que, escolti, no és difícil donar 3.000 euros per cada punt nou de gas de les nostres butxeques a les distribuïdores. Senyora Pons, segons el que vostè explica, i per què hem canviat de govern? Per què hem passat del Partit Popular a Partit d'Esquerres? Per què tenim a Podem a les institucions? Per què tenim una presidenta socialista? Per què tenim una coalició PSOE més Podem que no es governa si aquest problema no s'ha solucionat? Pues jo li diré molt senzillament. En la legislatura del Partit Popular te deien que sí i no feien absolutament res, i amb aquesta legislatura te diuen que sí i fan alguna cosa. Potser no tot, però fan alguna cosa cap a la ciutadania i, de fet, el que xerràvem abans, de Fina Santiago ha fet una renda bàsica que ajudarà moltíssimes famílies. Les assistents socials, basta que vostè vagi en els assistents socials i s'ha obert el cupo d'ajudes. Hi ha una oficina antidesnonaments que va com un rellotge i que se fa una feina i que la gent que està allà és un 10. I no anant tan malament, senyora Pons. Perdoni, és que això és una gota a la mà que hi ha de gent necessitada. És que el problema de la gent que pateix no només en aquestes illes, sinó en el resta de l'estat, és tan gran i tan greu que vostè mateix, a moltes notícies, aquí estem en el rànquing de pobresa. I això no ho dic jo. No. Llavors, és un problema molt greu per no tenir més capacitat i més infraestructura per anar més. És a dir, si vostè me diu entre l'anterior i aquesta, amb aquesta, de totes. Ara, el que se faria mal fet seria no queixar-me de lo que crec que no fan ben fet, perquè si no seria... I la plataforma el que és apartidista. La plataforma està enamorada de les persones que venen afectades a la nostra plataforma. Aprofiti que avui està aquí al 4 i segueixi, que per això tenim oberta les càmeres de la televisió plural de les Illes Balears. Vostè ha parlat que dimecres que ve tenen una reunió amb tots els partits. De fet, ara tornaran a tenir eleccions, torna a ser el moment de comprometre en els nostres polítics que per això cobren a que facin qualque cosa en favor de la ciutadania. Què li demanarà vostès el proper dimecres a tots els partits? Bueno, que acceptin el seu programa electoral les 5 exigències de la plataforma. Què són? Dació en pagament amb efecte retroactiu, si es pot, perquè això assumiria un cost d'uns 33.000 milions d'euros, que no és res de els 40.000 milions que s'han anat a Bànquia i que no ens han tornat ni un euro, o 500 milions a la nostra, al BMN, i tampoc no ens han tornat ni un euro, etc. Llavors, torno a dir, seria deixar que aquestes famílies quedassin sense deute i seria començar una recuperació econòmica que jo crec que seria molt positiva, és dir, és factible.
Després demanam lloguers assequibles, és a dir, que per favor, que ja està bé de bimbolles, que no tornin a especular en els lloguers, que hi hagi un parc de vivendes públiques o socials per a aquestes persones, i jo crec que se pot fer també, i se demana vivenda digna, això ho diu l'article 47 de la nostra Constitució. També demanen vostès... Estat desnonament, que no n'hi ha ni un mes. No, bueno, és dir, no ja un estat desnonament, és dir, si se desnona, que les entitats que desnonen tinguin després una alternativa habitacional, tant sigui bé que seva o que sigui, és dir, no estem dient tu dins de desnonament, però a vegades una dació en pagament... També demanen habitatge social, que d'això ja n'hem parlat, que no tenim habitatges socials a les Illes Balears. I els subministres garantitzats... Subministraments se refereix vostè a aigua i gas. I llum. Que són, a més, que l'ONU mateix va dir que era algo bàsic, que està a la terra, que no es pertany, i que, bueno, que hi ha unes canonades que s'han de pagar, però tothom té dret en això. I les empreses que se dediquen a això tenen beneficis i nosaltres hem ajudat a que aquests beneficis hi siguin perquè el govern mateix, ara mateix el govern del senyor Rajoy, el d'en Felipe González va ajudar moltíssim a que aquestes elèctriques no només les va privatitzar, van deixar que se privatitzessin, sinó que a més estan fent que cada any hi hagi. L'any passat se va registrar a les elèctriques un benefici d'uns 100.400 milions d'euros. Com ja sap vostè, senyora Pons, molts de polítics, quan acaba la seva carrera política, no se'n van a casa seva a cobrar una jubilació. Se'n van en el Consell d'Administració de les grans empreses, entre elles les elèctriques. Senyora Àngela Pons, de la plataforma Afectats per les hipoteques, ens comprometem aquí a Canal 4 en els nostres debats a posar damunt la taula, davant tots els candidats, si compliran o no compliran les seves peticions. Ja m'agradaria. I d'això ho farem, senyora Pons. Sí, sí. Gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. Gràcies. Gràcies. Adéu.